Afanya't, no hi ha ni Déu, corre, li etziva el Quixot, i és que fan tard al Liceu, i comença Turandot. Amunt, Sancho, a comprar un souvenir català, n'he vist un aquí davant, un gran barret mexicà. Ja a la Rambla del Raval busca brega el caballero, no és un lleó encantat, és un gat i d'embotero. 3 dulcinees m'empaiten, surt del mig que vull tocar, ara es regiren, s'enlairen, canten debajo del mar. Amic Sancho, estic cansat, demana pel de la fonda. Entre Turandot i el gat, avui s'ha acabat la ronda. Petits dimonis amb rodes, amb Don Quixot no podreu, soc valent a totes hores, i més davant d'un museu. Confessionaris amb rodes i de color groc llampant, hem pecat de totes, pel darrere i pel davant. Cridòria dins el palau, construït per en Gaudí. Dulcinea, espera, sisplau, ara vinc, quin frenesí. És hora d'acomiadar-nos, sense oblidar els entrebancs. Sancho, ajuda'm a agafar-los, no veus que estiren lo blanc?